Quirúrgica Cirujanos Asociados és l'equip de cirurgians privat que realitza major número d'intervencions a Catalunya en les àrees de tiroides, coloproctologia, hèrnies, metabòlica i biliar, arribant a les 4.500 anuals. Es caracteritza pel seu model únic. Recull el millor de la medicina pública, l'experiència i la formació permanent, i el millor de la privada, l'eficiència i l'atenció al pacient. Entre el grup de cirurgians de quirúrgica, l'equip compta amb 2 experts en l'àrea de coloproctologia, el doctor Xavier Centeno i la doctora Maria Antònia Lequerica, que aporten solucions globals al pacient amb un problema de colon o recte, oferint-li la millor atenció, diagnòstic i opcions de tractament. A més, dins els serveis de Quirúrgica Plus, els pacients que es visiten a la consulta tenen opció a una segona opinió mèdica per part dels 2 experts. Quirúrgica Cirujanos Asociados. La millor qualitat pel pacient.